asustan, sobre todo, ja ho diré jo, el que hem de fer, el que hem de fer és ficar la cremallera a la boqueta així. Agafem la clau, aviam aquesta clau, i la tirarem directament al llac. Després ens tirarem tots a l'aigua i anirem a recollir aquesta clau. Mentrestant, ens tindrem silenci. La segona cosa que farem és obrir bé aquests ulls, aviam aquests ulls ben oberts, per poder-ho veure tots aquests contes avui també s'han de veure. Molt bé. I la tercera cosa que farem és estirar bé les orelles, aviam aquestes orelles ben estirades per poder-ho sentir tot. I la quarta i última cosa que farem és agafar una mica de pega amb la mà, aviam, agafem aquesta pega així, ens la posarem aquí al culet, i ben enganxat a terra, i d'aquí no es mou ningú. I ara, aquests contes, nens i nenes, ja s'han acabat, vinga, adéu. Que què? Ai! És veritat! Jo pensava que ja havia acabat. Bueno, n'explicarem els uns. Doncs fet aquí que sempre quan arriba la festa major hi ha uns músics que venen a cantar, eh, que sí? Qui ve aquest any a cantar aquí a Puigcerdà? Algú sap? Aquest nen ho sap. Qui ve? Aviam qui se'n recorda qui ve. Qui ve a cantar aquest any, famós? Quin cantant famós ve? El canto del loco ve, eh? Algú més? Algú més? Ve, vacances i estiu. Treballava els dissabtes, treballava els diumenges. No li deixaven ni anar a fer un riu. El pobre Roquet treballava tot el dia. I creieu que era feliç aquest Roquet? No! I un dia va dir, saps què? Em sembla que en aquesta casa no em tracten bé. Em buscaré una nova feina. I el Roquet ve aquí, que va agafar el diari, a veure si trobo una altra feina per mi. Però, es busquen advocats. Un Roquet pot ser advocat? No! Ara, es busquen professors. Un Roquet pot ser professor? No! Aviam, aviam! Oh! Calla, que aquest em sembla que sí, diu. A la bonica vila de Puigcerdà, sabeu on és això? Oh, és aquí, diu. A la bonica vila de Puigcerdà s'acosta la festa major i es busquen músics i cantants. Un Roquet que canta molt bé i a més toca la guitarra elèctrica, pot venir fins a Puigcerdà a fer de músic? I tant que sí! Mireu, el Roquet va agafar la seva guitarra elèctrica i se'n va anar cap a Puigcerdà. I ben content anava fent camí cap a Puigcerdà quan es va trobar ni més ni menys que amb un gosset. I aquest gosset estava cridant així. I sabeu què vol dir això, l'idioma del gosset? Doncs no, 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 no. Jo us ho diré. Això amb l'idioma del gosset vol dir ai, ai, ai. Vet aquí, vet aquí, vet aquí, vet aquí, que m'he passat tota la vida caçant guineus cap aquí, guineus cap allà. Espantant els lladres cap aquí, espantant els lladres cap allà. I ara que sóc vellet i que voldria estar a dins que l'Antoneta, a la vora del foc, els meus amos m'han fet fora de casa. I aquí estic, tot sol, amb mig del camí, i no tinc camí, i ningú no m'estima! El Roquet, com va veure aquell gos tan trist, i va dir, escolta, Roquet, i per què no fas una cosa? Aprofitant que tu, que veig que toques aquí el saxofon, per què no vens amb mi cap a Puigcerdà? I ens dediquem a tocar la festa major, que diu que fa falta músics. El gosset s'ho va pensar una mica, i sabeu què va dir? I tant que sí! I van agafar el ruc, el gos, i se'n van anar... cap a Puigcerdà! I ben contents anaven fent camí.